Què és LocalTIC? Un congrés especial, original, atraient, un congrés diferent. Per què? Pel seu contingut en innovació tecnològica, pel seu enfocament original i creatiu en el contingut de les temàtiques, per ser un espai actiu amb pluja d'idees, pel seu intercanvi d'experiències i de contactes. Què hi trobaràs? Ponències magistrals a càrrec de Concepción Campos, secretària de Govern Local de l'Ajuntament de Vigo. Víctor Almonacid, secretari general del Consell Insular d'Eivissa. I els coach executius, Xesco Espar i Manel Reyes. Taules rodones amb temàtiques com seguretat, certificats al núvol, gestió d'expedients, còpies autèntiques, arxiu, administració electrònica i un llarg etcètera. Espais demo, serveis SaaS, dronòtica, zona d'estand de les empreses patrocinadores, zona networking. T'ho deixaràs perdre? Inscriu-te gratuïtament a localtic.cunit.cat. Us hi esperem.